Per què no aprenem dels músics? Segona Educació, amb Salva López. Hola nois, hola a tothom, benvinguts de nou a Segona Educació, la vostra escola particular, una escola molt especial, una escola basada en la música, una escola on veniu a aprendre moltes coses interessants i els vostres profes són sempre uns grans catedràtics de la vida que són els músics. Sí, el nostre claustre de professors són músics. I per què? Per què músics? Doncs perquè els músics treballen en un entorn molt curiós, en un entorn de treball en equip, en un entorn de superació, un entorn de creativitat, un entorn de recerca de nous objectius, d'innovació, també d'adaptació i adopció de noves tecnologies, un entorn molt interessant, i tenen moltes coses a ensenyar-nos. El que passa és que ells mateixos no són conscients de vegades de totes les coses que saben. I avui, com sempre, sabeu que el Segona Educació és un programa de convidats i sempre tenim uns convidats que són els nostres professors, precisament, molt interessants. Fem una selecció molt acurada per portar-vos els millors professors d'arreu del món i avui, com sempre, tenim un professor, una professora, en realitat, guapíssima i, a més, que en sap molt i ens ensenya moltes coses. I comencem amb una cançó que ella canta que es diu I Wanna Be Loved By You. Just you and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. I wanna be kissed by you, just you and nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher than to feel that desire to make you my own. Be-do, be-do, da boop, be-a. I wanna be loved by you, just you and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. I wanna be loved by you, just you and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. I wanna be kissed by you, just you and nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher and to feel the desire to make you my own. Be-do, be-do, da boop, be-a. I wanna be loved by you, just you and nobody else but you. I wanna be loved by you. It should be the still be a. Molt
bé, i aquesta preciosa veu que sentíem era la veu de la Sandra Ortega, que és la nostra professora avui. Què tal, Sandra Ortega? Benvinguda al Segona Educació. Moltes gràcies per convidar-me. Sisplau, ja, això és la casa dels músics, ja ho saps, aquí com ràdio. I el Segona Educació és un espai on deixem que els músics parlin, i no només parlem de música. De fet, aquí parlem poc de música, en realitat. Sí? Sí, no parlarem d'acords, ni d'harmonies, ni de coses. Parlarem d'experiències vitals i d'aprenentatges que segurament tu tens i que pots compartir amb nosaltres. Així que Sandra Ortega és cantant, a més de diversos estils, no? Pues sí, la vida, la meva trajectòria musical m'ha portat a fer diferents estils. Sí, sense buscar-ho, Bueno, ha anat venint així, en el transcurs. O sigui, entre aquests estils has estat ficada o estàs ficada actualment en temes de jazz, temes de gospel? Sí, més està més tirat cap al jazz, Bueno, jo sempre dic que faig una mica, o m'agradaria arribar a fer, no? De fet, aquest any, gravar alguna de world music, no? Que és, diguéssim, abarca una mica, doncs això, tots els estils que a mi m'agraden. La música brasilenya, la música soul, el jazz i tot aquest... Bueno, això, no? Molt bé, i a més ets una emprenedora. Després anirem parlant, anirem desgranant una mica la teva persona durant aquest programa, però ets una emprenedora que estàs ficat a diverses històries, no? Sí. I sempre ens interessa això, perquè aquí considerem que els músics són uns emprenedors. Llavors hi ha músics que munten una banda de jazz o que munten una banda de rock, i això nosaltres ho considerem tant emprenedoria com dues persones que s'ajunten per muntar una empresa. I aquí doncs ens dediquem a recuperar aquests aprenentatges que ja ho he dit al principi, no? Que els músics de vegades no sou conscients de la quantitat de coses que sabeu i del valor de les experiències que heu tingut, perquè per vosaltres és una cosa molt natural, no? Aquest treball en equip que feu i tot això, per vosaltres és, normal, no? Clar, suposo que sí, el dia a dia. Clar, el que passa és que això de vegades té molt de valor en altres entorns, com els entorns més de les organitzacions i les empreses, on treballen en equip molt tot el dia, però, clar, en un entorn diferent, no? On no tenen música. Llavors aquí ens dediquem a portar música al món de les organitzacions també, a veure si poden aprendre alguna cosa de vosaltres músics i poden fer una feina millor i ser més feliços també. Clar, la música porta molta felicitat. Jo crec que el que es diu és un tòpic, però és que és realitat, no? És la realitat. Un món sense música no seria, doncs això, no seria món, jo crec, no? No seria viable, no? Jo no podria viure sense ella, vull dir que per mi és vital. Jo m'aixeco pel matí i sempre em poso a escoltar alguna de música, no? I això que estic tot el dia donant classes o fent assajos o fent gravacions o el que sigui, no? Però sí. Tots els racons, tots els moments de la teva vida hi ha música. Sempre. Es pot dir que hi ha una música per cada moment? Pues jo crec que sí, jo depèn de l'estat en el que em trobo, necessito escoltar una música o una altra. I últimament encara més he descobert aquestes pistes del món del... No sé si es pot dir, a l'Spotify, es pot dir? Sí, per què no? Bueno, doncs les redes aquestes, per exemple, a l'Spotify, que és un banc de música brutal, doncs, ostres, hi ha, jo què sé, música de cuencos tibetanos, no? Sí, pues hi ha dies que potser necessito això, el meu moment de relaxació i posar-me això, la música aquesta... Més meditativa, més espiritual. Sí, brutal, com sobretot, ara seria extendre'ns moltíssim, no?, entrar en aquest tema, però el tema de la música aquesta... espiritual. Més ressonant, no? Sí, és brutal. Això, els cuencos tibetanos, els harmònics, el que produeixen en l'energia vital del cos és brutal. Sí, ja et dic, jo últimament ho he descobert i m'encanta, sí. Sàpigues que hem tingut aquí al Segona Educació, hem tingut algun convidat que ha portat un cuenco d'aquests, de quarts. Ah, sí? Sí, el Jordi Vallespí, que no sé si coneixes. Sí, i tant, sé qui és. El Jordi Vallespí és una persona que va venir aquí al programa, amic meu també, professor de cant i això, i va venir i va portar un cuenco tibetà. Que bo. Fantàstic. Sí, perquè ell crec que treballa amb alguna d'harmònics i aquestes coses també, no? Que fa coses així amb la veu. No el conec molt, o sigui, no el conec personalment, però és amic d'amics. Bueno, el que passa, no?, en aquest món de la música aquí a Barcelona... Sí, que tots esteu connectats, no?
Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs, a veure, i a més ja has deixat anar una cosa, i és que tu també ets docent, o sigui, tu també ets professora de debò, de música, no? Avui has vingut aquí a donar classes diferents, que no t'esperes, tu encara no ho saps, però normalment sí que fas classes, imparteixes classes de tècnica vocal. Exacte, sí. I a quina mena de gent dones classes? Pues la veritat és que dono classes a un grup divers de gent, no? Perquè tinc gent que es dedica professionalment a cantar i gent que doncs, no es dedica tant professionalment a cantar, no? Però sí que és veritat que la majoria de gent a la que li dono classes és gent que està connectada per alguna via amb la música, ja sigui encara que, jo què sé, doncs, tinc una enginyera, però està cantant amb una coral, no? I doncs una coral de gospel. Doncs vulguis que no, doncs això, no? Encara que ella no es dedica professionalment, però fa els seus pinitos i les seves històries, no? Molt bé. Bueno, al final, jo estic veient que hi ha molta gent que torna a la música quan ha arribat a un moment... Hi ha molta gent que experimenta la música quan són joves, són estudiants i es fiquen a les corals i tal, i tenen un grupet i tenen una banda de rock i tal, i després arriben al món professional i ho deixen, i ho abandonen. I al cap d'uns anys hi tornen, perquè troben a faltar alguna cosa que tenien a la música i que en el món de la feina i dels amics no troben, no? Hi ha persones que... I conec uns quants. Un dia faré un programa especial de persones que a partir dels 40 s'han posat a aprendre algun instrument, tipus el saxo, el piano... Jo tinc un alumne de 65. Un alumne de 65 anys? Sí. Que li estan ensenyant a cantar? Sí. Uau, bueno, fantàstic. ja porta temps que tal, però sí, va començar amb classes amb mi farà un parell d'anys, vull dir que sí, i a part, vull dir, impressionant, és una persona que ha muntat, el Jesús, ha muntat un festival amb els seus amics, o sigui, ha fet un concert pels seus amics, allò llogant un centre cívic i pagant uns músics, i bueno... Sí, brutal, la història del Jesús és molt maca. Això ens ensenya moltes coses, Mai no és tard per aprendre. Jo sempre ho dic, això, sempre. Nunca és tarde si la dicha és buena, diuen, i això no és veritat, Sí, jo sempre dic que no hi ha edat perquè la veu és una... Sí que és veritat que s'oxida, no? Igual que el cos, no? Però no té edat, vull dir que sempre es pot cantar perquè la veu és una musculatura, no? Vull dir que el que portem a dintre de la laringe, que són les cordes vocals, és una musculatura i es treballa com a tal, no és com anar al gimnàs. Doncs, bueno, en comptes d'anar al gimnàs a fer peses, vas a fer classes de tècnica vocal per treballar la veu. I en aquesta musculatura, a la veu, el que li passa amb l'edat és que va perdent aguts, em sembla, no? Va tirant cap avall, no? Bueno, clar, s'oxida i perd tonicitat muscular, més que perdre agut. Bueno, sí, seria això, però no té per què, perquè fixa't la Montserrat Caballé, l'edat que té i els aguts que té, no? No, clar, perquè ella treballa molt la bueno, seva musculatura. Però és que és així. Llavors, em vinc a referir que no té res a veure amb l'edat, no? El que sí que és veritat que és això, que la veu, per exemple, la Ella Fitzgerald, que a mi m'encanta, no té la mateixa veu quan era joveneta en les seves primeres gravacions que últimament, no? Saps? Clar, o sigui, li ha anat canviant el color, potser. Exacte, vull dir, té una veu una mica més profunda i tal, no? També suposo que també les experiències que et passen a la vida també et fan canviar, no? La teva manera de cantar i la teva manera d'emetre la veu. Jo sempre dic que la veu és el mirall de l'ànima, igual que els ulls. Per la veu es poden saber moltíssimes coses de la persona, saps? Que gran frase. Mira, ja... Portes aquí ni 10 minuts, ja estàs aquí donant-nos frases. La veu és el mirall de l'ànima. Bueno, això per mi. Jo crec que està superconnectat amb l'expressió i està connectat doncs, amb les emocions, no? La veu. I llavors doncs, pots saber si una persona s'acaba de llevar o una persona està trist o està alegre, o si és una persona molt nerviosa per al seu ritme a l'hora de parlar, si és una persona impulsiva, si és una persona tímida... I bueno, si ja ens posem, si veus... Una cosa és escoltar, no?, amb la veu només, però si ja físicament veus aquella persona, la manera d'articular la boca, també pots saber moltíssimes coses, no? Estic pensant, és veritat, que quan et donen un ensurt et canvia la veu. I quan estàs trist,
parles d'una altra manera. Quan estàs molt content i estàs eufòric, Clar, parles d'una altra manera, no? O sigui, està connectat directament la veu, per això és tan bonic, no? Vull dir, és un instrument que el portem a dins de nosaltres mateixos, no? I que per això és tan bonic, és tan bonica la veu, perquè està connectada directament amb les emocions. I a més, ara m'ha recordat una altra gran frase, que és allò de qui canta el seu mal espanta. Bueno, això té és real, però és perquè a nivell químic, quan cantem, produïm endorfines. Endorfines, sí. Que és el que ens fa estar alegres, no? I per això qui encanta som l'espanta, sempre ho dic. I també sempre crec, i li dic als meus alumnes, cada vegada més, jo dono classes des del 2000, no? Vull dir, ja ara, doncs això, al setembre ha fet 11 anys que dono classes. I llavors, clar, aprens moltíssim de donar classes, aprens a donar classes i aprens de la gent i de tot, no? I clar, una de les coses que jo he après és que la gent que ve a cantar és perquè té alguna a dir, saps? Saps el que vull dir-te? Hi ha una necessitat. Jo crec que està en un moment de la seva vida que necessita expressar alguna cosa, d'alguna manera, saps? Ja et dic, potser com que està connectat molt amb les emocions, no? La veu, doncs crec que la gent que ve a cantar, bueno, doncs això, és gent que necessita dir alguna cosa a la seva vida en un moment donat. No sé si arribo a transmetre, no?, el que vull dir amb això. Jo estic entenent que aquí hi ha una component pràcticament de teràpia, d'autoteràpia. Totalment, La veu és medicinal. Totalment, sí. Molt bé, escolta'm, Sandra, que van passant els minuts i la conversa és interessantíssima, però és que la música és meravellosa i tenim aquí més música teva, no? Tenim una altra cançó per aquí preparadeta que es diu Andròmines. Sí, aquesta és un tema que dona nom a un disc que vaig gravar amb un gran músic del panorama català que toca instruments de doble corda, que es diu Eduard Iniesta, que amb ell vaig tenir el plaer de compartir tres enregistraments i ara ja el projecte ja no estic amb ell està fent altres històries amb el seu projecte, no? I bueno, per això he triat aquesta, perquè és música mediterrània, que jo mai havia cantat aquest estil de música, no? I bueno, doncs va ser un gènere que també, bueno, vaig estar bé còmode, diguéssim, no? Molt bé. Doncs escoltem Andròmines, vale, què tal? Molt bé. Andròmines perfectes, dolça remor del pas del temps. Rere la llum veig ciutats invisibles i records que han rodat molt. Noies d'un ral que fa la nit, somnis de viatjar, de mites en solfa, tocar els un món antic, tocar els un món antic, tocar els un món antic.
love for sale. Molt bé, això que sentíem era Andròmines. Era música mediterrània? Sí, que potser ara estava pensant que no sé si ha sigut la millor tria, perquè és més una cançó susurrada Ah, no, però està que molt bé. cantar. Perquè en el disc aquesta és una de les més tranquil·les que hi ha, i bueno, si després sentim alguna de fons, doncs és una música en la qual, bueno, em surt una veu així com més forta, perquè és com bueno, clar, té reminiscències de la música, no? Té a veure amb pues, tota la Mediterrània, no? I llavors, pues, això, Grècia, Turquia, no sé, bueno, totes les influències, de fet, que ha tingut aquest noi, que no? que la música mediterrània és riquíssima. També vam tenir aquí uns convidats fantàstics que es deien Jacint and the Oriental Groove. I que era guai. un noi argelià, o argelí, i a més va venir amb un músic que era grec, saps? I clar, molt bé. poses a mirar i clar, és que la Mediterrània és molt gran, no? I la Clar. música mediterrània en realitat és una etiqueta que es queda petita, perquè la Clar. música mediterrània és molt àmplia. Claro. O sigui, tenim coses molt diferents des de Turquia, Grècia, Argèlia, Espanya, per què no? Clar. També, no? Itàlia. Sí. Tremendo, o sigui, és una música molt rica. Però has dit abans una cosa, que és que aquest compositor amb qui treballaves estava especialitzat en instruments de dues cordes. De doble corda. De doble corda. Sí, doncs buzuki, mandolines, són aquests instruments que són com aquestes, per dir-ho d'alguna manera, bueno, és com si fos una guitarra, amb diferents formes en el cos de la guitarra, no? Però que no és una guitarra, vull dir, és que és... Llaüts, exacte, coses llaüts, així. són instruments de doble corda, de la doble família de corda. la guitarra, però el que passa que són instruments, doncs això, que en comptes de cordes senzilles són dobles cordes, que estan afinats, bueno. Aquí tenim les diferents. bandúrries, que són Clar, així. clar, seria aquest estil de... El que passa és que els màstils són més llargs i, bueno, és una música molt interessant i molt rica i molt bonica. Bueno, és que jo sempre ho dic, que em falten hores al dia, de veritat, perquè hi ha tanta música i tanta música bona, també hi ha molta de dolenta, És veritat. Hi ha molta de dolenta. Sobretot, bueno, ara no em vull ficar molt crítica, perquè hi ha molta música comercial que, vamos, millor no entrar en aquest tema, no? No, però és un tema interessant d'enraonar també, perquè, a veure, o sigui, a la música doncs, hi ha el fenomen comercial, no? Clar. Hi ha músiques... Clar. I també el fenomen democratització de la música, és a dir, ara, abans ser músic, doncs, bueno, comprar un instrument, costar molts diners, gravar, tot això, però avui en dia qualsevol és capaç d'anar a una botiga, ara, avui en dia els instruments, n'hi ha de molt dolents que valen molt baratos, però et donen accés a la música. Clar. I hi ha molta gent, s'ha democratitzat moltíssim, hi ha molta gent fent música, per tant, això vol... També de la mateixa manera hi ha molta gent escrivint llibres, Clar. saps? Vull dir, la cultura es popularitza, es democratitza, i llavors, clar, hi ha gent que No, apareix... però jo no ho trobo malament que algú vagi a una botiga i es compri un instrument. Això no. I, de fet, i que faci música tampoc. Vull dir, perquè és una manera de crear i d'expressar-se. El problema és els que volen promocionar aquesta música. Jo crec Aquí que entrem a la indústria de la música. Exacte, el que no? ven i el que no ven. Clar, vull dir, això és el que diem. Això és una altra història. És una altra història Això és una altra que guerra. donaria per molts programes. De tant en tant en parlem d'això, Sí? aquí també al Segona Educació. Sí, clar, al final estem immersos en el món de la música, no?, en aquest programa, i per tant també ens preocupa el que es diu la indústria de la música, que és una indústria que s'ha construït al voltant d'un art, com és la música, que és un art que pot ser personal, perquè tu pots tocar per tu mateix i ja està, i no has de gravar discos, ni has de tocar enlloc, només toques per tu. Sí, sí. I aquí tornem al tema aquest de la teràpia que dèiem abans, no? Sense anar més lluny, tornant una mica al tema de la docència, no? Jo tinc alumnes que canten, el meu alumne, ho vull dir públicament, el Marc Julià, que sempre li... Marc Julià. Marc Julià. Marc Julià, ets un crac. És un crac. Jo sempre, de fet, el convido amb molts dels meus bolos a que vingui a cantar, perquè, vull dir, és un noi que hauria d'estar gravant discos. I, bueno, doncs ell és un gran professor d'idiomes, i, bueno, i és la seva feina i tal i qual, però jo li dic sempre, vull dir, és que això és una cosa que això també és interessant, no?, remarcar-ho, que tothom pot cantar, no? A tothom se li pot ensenyar a cantar, però hi ha una cosa que és innata, que això no s'ha
no s'ensenya, no? Que això es porta a dintre. Sí que es pot, diguéssim, ampliar, no? Si li dones coneixements a una persona, és a dir, això projectar-se més, no? Però que hi ha alguna que és innat i això no totes les persones ho tenen, no? I el Marc Julià ho té. Ho té, sí, va néixer, o sigui, hi ha gent, el cantant neix o es fa, doncs ell va néixer. Exacte. Després hi ha altres cantants que no neixen especialment de cap manera, però es fan cantants, no? En canvi, el Marc Julià, que és un crac, l'estem fent famós aquí, jo ni el conec, però bueno, em refio de tu, que és la seva professora. Clar, sí. Molt bé, llavors dèiem que la música també té com una component terapèutica, que cadascú o et fas teràpia a tu mateix perquè tu fas música per tu mateix, si ets músic, o escoltes músiques que han fet uns altres i que a tu et remouen les teves emocions, no? I a més ens deies al principi del programa que a tu t'agrada, estàs tot el dia escoltant música i et falten hores perquè a tu t'agradaria explorar tots els mons musicals. Bueno, sí, sobretot perquè, clar, quan et fiques la música es pot escoltar de diferents maneres, no? I escoltar per escoltar perquè et porti a llocs on et porta aquella música, perquè et faci companyia, no? Però també, en el cas, en el meu cas, parlo jo personalment, no sé si els altres companys músics comparteixen el mateix, també per estudiar, saps? Perquè escoltant música de gent que ho fa molt bé, aprens moltíssim, no? És diguéssim, la informació, és la biblioteca, no? El mateix l'audioteca, doncs nosaltres escoltem la música, jo en el meu cas, per aprendre moltes coses, no? Per impregnar-te de coses, no? Que llavors, doncs, amb el que tu portes, doncs... Clar, d'això normalment se'n diu influències, però també podríem dir que han sigut professors, perquè tu has après d'ells. Totalment, sí. També, hi ha un cantant de jazz que m'agrada moltíssim, que l'altre dia precisament ho parlava amb unes amigues, no? Que des que el vaig escoltar, que és el Kurt Elling, és un gran cantant de jazz, del panorama de jazz actual, doncs jo crec que per mi va ser un abans i un després amb la meva manera de cantar. Has canviat la teva manera de cantar? Jo diria que sí, o d'entendre, no? I allò és el que et dic, com que també crec que les experiències et fan cantar d'una manera o d'una altra, doncs el fet de conèixer aquest home cantar, doncs per mi va ser... Bueno, és com el que va fer un curs, no? Tu fas un... jo què sé, estudies el que sigui i vas a fer un màster i et perfecciones. Doncs per mi, el conèixer aquest home, per mi va ser com fer un màster en la manera amb entendre, doncs, la manera d'entendre la música i la veu, no? També, perquè és un cantant que per mi a nivell tècnic és molt bo, saps? I llavors, doncs, això, per mi va ser... Revelador. Totalment. Estava pensant, Sandra, en l'expressió aquesta que utilitzem molt i potser crec que ha perdut el sentit perquè no en som conscients de què vol dir, no? Quan algú diu, això és una obra mestra, què vol dir que una cosa sigui una obra mestra? Doncs que està tan ben feta que escoltant-la o mirant-la si és un quadre o llegint-la si és una novel·la, aprens. Clar. O sigui, no cal que ningú t'expliqui les lliçons i t'ensenyi, sinó que només l'obra mateixa s'ha convertit en una mestra, com si fos una persona, i t'ensenya, només que t'exposis a ella, aprens, no? Una mica com la música que m'estàs parlant ara, d'aquest cantant. Sí, efectivament. Sí. I escoltant-lo, aprens. No? Molt. Bueno, jo parlo menys, potser ja... Això, també diuen que a gustos colores, no? Doncs el mateix. Bueno, cadascú sintonitza amb uns mestres. Exacte, sintonitza amb uns mestres. Si no, tots acabaríem aprenent el mateix. Clar. I llavors no tindria gràcia aquesta festa, no? És veritat, sí. Sandra, van passant els minuts i tenim més música teva. A més, ara jo vull aprendre de la teva música. Vale. Així que tens una versió per aquí que es diu You Don't Know What Love Is, que és un estàndard de jazz. Sí, que en aquest cas està... Bueno, això és una maqueta i està gravat amb un dels músics amb els que participo i tinc l'honor de poder cantar al costat d'ell perquè ell sí que és un gran mestre, que és el Vicenç Solsona, i també acompanyat amb el baix amb un altre gran mestre, que és el Matías Míguez. I doncs fem aquesta versió particular d'aquest estàndard de jazz, que jo sempre també és una altra de les coses, tant en el CD aquest de Mutuo Acuerdo com amb els projectes amb els que estic, sempre em tiro bastant al latin, saps? M'agrada molt la música llatina
i per mi és superrica, no? Doncs això, el latin jazz, la música salsa, la música brasilenya, és superrica, no? I això, doncs, hi ha un tractament del jazz, doncs, d'aquest estàndard de jazz, i el fèiem a ritme de cha-cha. Uau. Sí. I això que sentirem és una maqueta, és a dir, que això no s'ha No produït està editat, no està editat en un estudi. No, llàstima. Bueno, llàstima o no, no? Perquè és un dels projectes que... Però això té un valor extra, clar, perquè no estem sentint un producte acabat que ja ha sortit, sinó que estem sentint una maqueta. Fantàstic. Totalment. Doncs anem a veure què tal sona aquest You Don't Know What Love Is. Molt bé. You don't know what love is until you've learned the meaning of the blues. Until you love's a love you had to lose. You don't know what love is. You don't know how lips hurt until you've kissed and had to pay the cost. Until you flip your heart and you have lost. You don't know what love is. Do you know how a lost heart fears the thought of reminiscing and how lips that taste of tear blues? It is for kissing. You don't know how hearts burn for love that cannot leave you, never dies until you visit some with a sleepless eyes. You don't know what love is. You don't know what love is until you learn the meaning of the blues. Until you love's a love you had to lose. You don't know what love is. You don't know how lips hurt until you kiss and had to pay the cost. Until you flipped your heart where you have lost. You don't know what love is. Do you know how a lost heart fears the thought of reminiscing and how lips that taste of tears lose their taste for kissing? You don't know how hearts burn for love that cannot leave and never dies until your face is torn with the sleepless eyes. You don't know what love is, and you don't know, and I don't know what love is. Y tú no lo sabes, papi, y yo tampoco. And I don't know, and you don't know, and I don't know, and I don't know what love is. What in love is. Ba-da-da-wee-ba-boo, so-da-wee-ba-ba-ba-ba-boo. You don't know what love is, and I don't know what love is, and you don't know what love is, and I don't know what love
You don't know what love is. You don't know. You don't know what love is. Dic Publio Delgado i esteu escoltant Segona Educació. Hola, sóc la Laia Porta i esteu escoltant Segona Educació. Hola, som Xavier d'Otres Trio i estàs escoltant Segona Educació. Hi, y'all. This is Warner Hodges from Dan Baird and Homemade Sin, and you're listening to Segona Educació. Hola, sóc el Manu Guix i estàs escoltant Segona Educació. Hola, soy Morty y estás escuchando Segona Educació. Hi, folks. Dan Baird here. You're listening to Segona Educació. Segona Educació, amb Salva López. Molt bé, i això que acabem de sentir era You Don't Know What Love Is, però amb un ritme diferent, No Sí. era el típic, perquè és una cançó molt tranquil·la, l'original, Sí, no? sí, és una baladeta. Hi ha moltes versions de balada, sobretot. M'agrada molt, era molt divertida, molt energètica, i era, bueno, Moltes gràcies. una A mi també m'agrada reinterpretació. molt, és un dels estàndards que repeteixo amb les formacions amb les que estic. Ahà. Ara parlarem d'això, però primer, perquè estàs en diverses formacions, però primer m'agradaria que parlessin d'un altre aspecte de la teva carrera, i és que, clar, de què viu un cantant? No? Clar, si et dius Sting, està molt clar que vius del que vius, no? I a més et pots permetre el luxe de fer pel·lícules, no? Clar. Si et dius Madonna, també. Clar. Però clar, si et dius Sandra Ortega, no? Sí. De què viu un cantant? Clar, resulta que tu has fet diverses coses, perquè clar, tu vas començar cantant a diferents formacions de música de ball, no? Les típiques orquestres, bueno, l'Orquestra Continental, l'Orquestra Caravana, l'Orquestra Girasol, i després amb col·laboracions amb, per exemple, la Marató de TV3, i bueno, diversos grups, no? Per tant, clar, com a emprenedora i com a música, doncs t'has mogut bastant, no? I a més també has fet jingles i a més també has posat veus a anuncis, a campanyes i tal, i fins i tot ets la veu de Com Ràdio, hem de dir. Sí. Ets la veu de Com Ràdio, ets la veu que ha posat igual la tenim per aquí, la podem sentir? Tenim la teva... Ara et sentiràs a tu mateix, igual et sents una mica rara, a veure com sona. Com Ràdio. Sí. Ostres, aquesta ets tu. Sí. Doncs ara ja li hem posat nom, Aquí tants anys sentint Com Ràdio, i resulta que la tenim aquí avui, i es diu Sandra Ortega. Sí. I és una fantàstica cantant i professora. Professora perquè ja ets professora i a més avui professora emèrita perquè estàs al Segona Educació com Ràdio aquí impartint classes Moltes gràcies. I com és això de... O sigui, com van sortint aquestes coses? Si tu imagina't, Sandra, que ens està escoltant una persona que li agrada cantar i que no sap ben bé què fer amb la seva vida, no? Sí. Però l'únic que sap és que li agrada cantar, que suposo que això et devia passar a tu, no? Quan vas començar. Com t'encamines pel món de la música? Com va això de cantar? Perquè clar, no et venen a buscar, busquem un cantant i clar, que jo és que en el tu. meu cas el meu pare és músic, vale? Llavors doncs això, jo vaig començar cantant doncs, en el grup que ell tenia i llavors doncs diguéssim que va ser una plataforma fàcil per començar, no? I doncs després doncs comences a estudiar i doncs contactes, no? Vas a jam sessions i la gent et veu cantant i això és una mica el boca a boca, el uno le dice al otro i tal i qual i és com van sortint les coses, no? Però jo suposo que en tots els àmbits de la vida és igual, no? Vull dir que t'has de... O sigui que és veritat que és un ambient, no? Una carrera en el qual t'has de moure perquè et coneguin, no? I has de trucar a moltes portes i tal, no? I doncs això, amb una dels companys amb els que treballo, amb Tales Music, que és una productora, no? que fa molts jingles i molts anuncis, doncs amb un d'ells havia treballat amb el projecte aquest de l'Eduard Iniesta, no? I doncs, quan ell, o sigui, ja no vam tocar plegats, doncs un dia em va cridar per fer una prova i els hi va agradar moltíssim i la veritat és que treballo bastant amb ells, no? Fent coses d'aquestes. Tales Music, estàs parlant d'en Pitu Costa. Sí! Amic del Segona Educació. El Pitu Costa i el Carles Mateu, sí. És que a veure, aquí ens creixem tots, Clar, és el que té el món de la música, és superbonic per això. Bueno, a vegades està bé
coneix i a vegades no, Pitu Costa va venir aquí al Segona Educació és un encant de persona. Perquè treballa amb això i llavors ens va venir a explicar com es posa música a imatges, no? Perquè ell posa música a imatges, no? Clar. I va ser un programa superinteressant. I a part d'això, va tornar a venir al cap d'uns mesos perquè toca amb una banda que són tot gent de 40 en amunt, no? Sí. I llavors, ostres, doncs vam portar-los aquí perquè volien demostrar que mai no és tard, no? O sigui, per què no pots muntar una banda de rock als 40? Clar, doncs, totalment. Endavant, i llavors va tornar a venir en Pitu Costa. I de fet jo l'últim que el vaig veure va ser a la seva festa d'aniversari. Ostres, que jo havia d'anar-hi. I no hi eres. I no hi era. Jo vaig sortir a cantar una cançó allà a l'escenari. No em diguis! Ostres, el que em vaig perdre. El que em vaig perdre. No et vas perdre massa res, no pateixis. Quina llàstima! Veus? Ostres, no podia aquell dia, no podia, quina llàstima. Però sí, el Pitús és una persona... És facilíssim treballar amb ell, és un encant, tant amb ell com el Carles, tots dos. I, bueno, ens vam entendre superbé des de... Perquè això és un llenguatge, no?, també, el de la música. Jo capto molt bé el que ells em demanen i jo els hi dono ràpid i, bueno, no sé, molt bé. La veritat és que sí, que és un encant. Tots dos són... M'encanta que diguis això de que la música és un llenguatge, perquè realment penso que és un autèntic llenguatge, és un idioma, a més universal. Exacte. I l'altre dia parlava amb un músic holandès que d'aquí poc vindrà també al Segona Educació, que és un saxofonista que igual coneixes, que es diu Menno Marien. Ho deixo caure. Aviat tindrem en Menno Marien a la Segona Educació. Però em va explicar una cosa fantàstica. I és que un dia estava... Ja parlarem amb ell quan vingui al programa, segur que ho explicarà. Però un dia es veu que estava en un festival d'aquests de jazz i tal, i van aparèixer uns músics alemanys. I ell és holandès. Sí. Aquí no ho sabem, però resulta que els holandesos i els alemanys no es porten massa bé. Sí, exacte, sí que ho sé. Sí. Clar, i llavors ell li van dir, home, per què no puges a tocar amb els alemanys i tal? I va dir, és que els alemanys i tal. Però, bueno, va pujar a l'escenari. I a l'escenari es va produir una comunicació divina, no? Clar. I el tio diu, estàvem tocant, i era tan meravellós aquella comunicació, i donaven ganes d'abraçar-los, no? I de petonejar-los, perquè realment era un moment màgic. Hi ha dies que jo, segons amb qui treballes, no?, és allò, quan acabes, el primer que fas és abraçar-te i fer-te petons, perquè, vull dir, has compartit una energia allà, no?, en l'escenari i un intercanvi d'emocions que és això, és un llenguatge, jo sempre ho dic, també, vull dir, potser no ve gaire al cas, no?, però és com a l'amor que li dones a un animal. Jo tinc mascotes, no?, tinc 3 gats, i l'amor que li dones a un gat és una cosa inexplicable, només és allò, no? Vull dir, és una cosa que si no ho fas no ho entens, no? Si no tens animals de companyia no ho entens, no?, l'amor que li pots donar a una mascota. I la música és igual, no? S'estableix un llenguatge, una cosa superbonica, vull dir que quan realment t'entens, que també hi ha músics amb els quals no hi ha sintonia, no?, i no t'entens, no? Però quan t'entens és algú meravellós, vull dir, l'adrenalina que et puja i amb la que acabes quan baixes de l'escenari és bueno, increïble. El Menno m'explicava que, bueno, van pujar a l'escenari, va passar això, van tenir aquesta connexió còsmica de la que en parles tu també, no? I quan van baixar de l'escenari se'n van a prendre una cervesa i no tenien res a dir-se, o sigui, es va esvair tota aquella connexió còsmica. Van tornar a ser ells mateixos amb les seves ments humanes perceptives de que jo soc holandès i vosaltres sou alemanys, i es va tornar a trencar aquesta comunicació. O sigui, quan entres en el món de la música i utilitzes aquell llenguatge universal, superes moltes altres barreres polítiques, religioses, racials, i clar, i després quan tornes a baixar el teu jo normal, doncs tornes a tenir totes aquestes barreres. És que jo crec que la música i el so està connectat directament amb l'univers. I amb l'ànima. Totalment, sí. Jo això cada vegada contra no, sempre m'equivoco. Quan? Com més. Com més, exacte. Com més gran em faig, ho veig més clar, no? Que vull dir, és una connexió directa amb l'univers, no? Amb l'ànima, no? El que dius. Sí. Parlant d'ànimes i parlant de cançons que toquen l'ànima, tenim una altra cançó teva preparada. Bueno, no és teva, és una versió que és Every Breath You Take. Sí, aquesta és una versió que faig amb el... També forma part de la maqueta, amb el Vicenç Solsona. Ja ens has parlat abans d'ell. Sí.
que amb ell hi ha un llenguatge, és allò, quan acabem, potser hi ha dies que fa dies que no toquem junts, no? I quan toquem, ostres, que guai, que bé ens ho hem passat. No ha passat ni un segon, no? Sí, és increïble. Molt bé, doncs sentim aquest Every Breath You Take. Vale, molt bé. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see you belong to me? How my poor heart aches with every step you take, every move you make, and every bow you break. Every smile you fake, every cling you stake, I'll be watching you. Since I've gone, I've been lost and without a trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. Preciosa aquesta versió que esteu fent de Every Breath You Take. És de pèls de punta, Sandra. És molt bonica, sí. La llàstima que no ens donarà temps d'escoltar els coros que hi ha al final, que hi ha diverses veus. És que ja t'ho he dit, saps què passa? Aquest programa, quan millor t'ho estàs passant, és quan s'acaba ja. O sigui, ja quan has connectat... Sí, no vull marxar. La segona educació és una escola molt dramàtica. No vull marxar. Perquè quan ja s'ha produït tota la connexió i tot rutlla, llavors sí, s'acaba. M'ha passat volant. Vull dir, ha sigut molt superagradable. Haurem de dir que fem programes de 2 hores a partir d'ara o així, perquè és que si no després el trauma és gran. En fi. Bé, jo abans d'acabar el programa, m'agradaria remarcar que tu estàs combinant diversos grups. En realitat estàs en diverses formacions en actiu. Per exemple, el Sandra Ortega Quartet, després el duo guitarra Sandra Ortega i Vicent Solsona, que és el que estem sentint ara. Sí. Després estàs a The Tines, que és un grup tribut a la Tina Turner, i el tribut ABBA, que és una formació tribut a ABBA. I a més has estat a moltes altres formacions, no? Però això és un tret que m'agradaria destacar de teu, no? Escoltem un moment. Escolteu un moment. Every smile you fake, I'll be watching you. Fantàstic, que macos aquests coros. És que venia la parella de les harmonies vocals. Gràcies per avisar-nos que ens ho passàvem. Molt bé, doncs dèiem que estàs a diverses formacions, i això és un tret molt característic dels músics també, que sou capaços de combinar i simultanejar molts projectes, i això és bo. Sí. Això és bo. Sí, la veritat és que sí, perquè primer que t'estimula, no? Perquè has de treballar amb personalitats diferents, no? Ai, perdó. Amb personalitats diferents depèn de l'estil que vulguis fer, no? Jo què sé, actualment amb el Sandra Ortega Quartet, amb el quartet, tinc un quartet que faig estàndards de jazz, de swing, no? Actuem al Jamboree diverses vegades i fent un jazz més clàssic, no? Swing. Llavors, aquí estic amb el Francesc Capella, amb l'Anton Jal, amb el Ivan Kovacevic i amb el Gabriel Amargant. Llavors també hi tinc un altre quartet que és així més fem una fusió amb els temes de jazz, latin, soul, funk. Aquí estic amb el José Alberto Medina, amb l'Anton Jal, amb el Matías Míguez.
i llavors el duo amb el Vicent Solsona, i bueno, el grupet aquest que has dit Tributa de Tines, que estic amb la Gemma Brié, la Paula Domínguez i l'Antònia Ferrà. I doncs això, doncs clar, aquest... Com és això, treballar amb tanta gent i tants equips diferents? Què n'aprens d'això? Bueno, n'aprens sobretot això, el tracte amb la gent, no? Amb les personalitats diferents. És com treballar en qualsevol altre àmbit, no? És exactament el mateix. Vull dir, de treballar amb equip s'aprèn, no? Vull dir, és una manera d'aprendre plegats, no? Aprens moltes coses, aprens quina és la teva, doncs això, les teves ganes de fer coses, estimular la teva creativitat, a ser puntual, no? Per exemple. Clar, vull dir que és una cosa... Bueno, és una... No, em refereixo que aquí veus qui és puntual i qui no, no? Quan arribes a un assaig, per exemple, no? Hem de quedar per assajar a aquesta hora, no? Doncs això, qui és més organitzat i qui no, seria la paraula. I, bueno, doncs això també, i les relacions humanes, vull dir, sobretot això, comparteixes... Quan treballes en moltes formacions diferents o quan treballes en el món de la música, doncs moltes vegades hem de marxar de viatge plegats, no? I llavors vius el dia a dia també, no? Amb els teus companys de feina, no? Sí, estic veient, Sandra, que en realitat estar a diversos projectes et fa ser millor en cadascun d'ells. O sigui, lluny de dispersar-te i de marejar-te, el que fa és que després, quan estàs en un d'ells, vens amb tot el bagatge i l'experiència d'haver estat en els altres i segurament funciones millor. Clar, efectivament. Interessant, perquè pensa que en el món de les empreses sempre només treballes per una empresa, amb un equip sempre. I en canvi, si tingués l'oportunitat de combinar diverses coses, segur que tindries més màniga, no? Bueno, i el bo que té, i el treballar amb la música és que els músics amb els que treballes t'aporten coses i aprens moltes coses d'ells. Sobretot jo em quedo amb això, no? Que el treball amb equip, el que et fa amb l'aprenentatge, efectivament. Fantàstic. Sandra, se'ns han acabat els segons. Quina llàstima. Ha sigut un plaer. Et volia preguntar, el nostre, un gran privilegi el nostre, et volia preguntar, la gent que ens ha sentit el programa i els hagis agradat, on et pot trobar a internet? Tens pàgina web, Facebook? Bueno, doncs de moment està en construcció, tinc MySpace, que és Sandra Ortega, ho busquen entre MySpace i ho troben. Exacte, i ho troben. I al Facebook també tinc Facebook. I al Facebook, de seguida m'apunto. I tant, t'espero. Doncs escolta, despedim el programa amb una cançó que es diu Darn the Dream. Darn that Dream. Sí. Moltes gràcies, Sandra Ortega. Moltíssimes gràcies a tu, ha sigut un plaer. Darn the dream